Catalans, és hora d'aconseguir la fita que ens hem marcat com a nació. Guanyar les eleccions. Merda, això no els ha agradat. He dit eleccions, volia dir eleccions plebiscitàries. Què dic plebiscitàries? Un referèndum. Convocaré un referèndum amb dos collons. Un referèndum i que la papereta del sí sigui més gran que la del no, D'acord, us donaré entrades per la Miley Cyrus i un curset de Reiki de Frank. Quin èxit! Marxa tot a fer, tira! Catalans, faré una declaració unilateral d'independència demà mateix! Sí, home. Jo volia allò del Reiki. No, home, no, anem, fotem el camp. Tira, tira, anem. Quina enveja. Tu almenys tens un que t'escolta. Però si ets tu. Ah, clar. Adéu, pringat. I es pot saber on va tothom? Però què és tot això? Però si hi ha més gent que la festa dels súpers. I encara que t'hi assembles, no ets en Doraemon. No sé què passa, Artur. Estic aquí parat i van entrant. I no els dius res? Bla, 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 el 1714, que això va fer que bla, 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 fins al dia d'avui. S'ha de reconèixer que el paio té carisma.